Un sistema de pilons automàtics regularà la circulació en els carrers peatonalitzats del port de Cambrils. D'aquesta manera, l'Ajuntament vol revitalitzar aquest centre urbà alhora que es millora l'estètica i es donen solucions a la mobilitat. Els veïns dels carrers afectats disposaran també d'un comandament a distància per poder abaixar els pilons. Hola a tothom. El trànsit en els carrers del port encapçala avui la nostra atenció informativa. Hi ha altres temes que ens ocupen i que repassem primer en el sumari. 55 establiments comercials han obert portes en el primer trimestre de l'any a Cambrils. S'espera que el volum d'obertures sigui superior en aquest segon trimestre, coincidint amb l'inici de la temporada turística. La cuinera Mariona Cuadrada aposta per les amanides en el seu darrer llibre. Cuadrada va ser ahir a Cambrils per presentar Amanides, la frescor de la terra, on ens demostra la gran varietat de possibilitats que ofereix aquest pla tan sa. Ramon Llobet dirigirà l'Oleastrum el que queda de temporada. El tècnic cambrilenc espera ara canviar la dinàmica d'un equip que està a només 2 punts de la zona de descens. L'Ajuntament de Cambrils estudia mesures per millorar la circulació del port en els carrers peatonalitzats. En les properes setmanes es posarà en marxa un sistema de pilons automàtics que ha de regular i restringir la circulació en diferents carrers, com per exemple el Doctor Fleming, Drassanes o Joan Sebastià Elcano, entre d'altres. D'aquesta manera, la Regidoria de Seguretat i Mobilitat vol revitalitzar aquest centre urbà, tot millorant l'estètica i la mobilitat i reduint així la contaminació acústica. La iniciativa dels pilons automàtics convertirà els carrers del port en illes de vianants que només tindran circulació lliure de vehicles en algunes hores concretes. Amb la instal·lació dels pilons es pretén donar preferència als vianants a la zona, incrementant la seguretat per ells alhora que es dinamitza el comerç. Els pilons s'instal·laran progressivament als carrers Doctor Fleming, Drassanes, Àncora Joan Sebastià Elcano, Miquel Planes, Narcís Monturiol, Lapan, Plaça de la Constitució, Creu de la Missió, Ferran Sors, Roger de Llúria i Travessera de Sant Pere. En alguns d'ells ja estan implantats. La circulació lliure de vehicles serà des de les 2 de la matinada fins al migdia i es regularà amb un semàfor de precaució. La resta del dia, la circulació rodada quedarà permesa només a ciutadans amb plaça d'aparcament als carrers esmentats i a vehicles de la policia local de Cambrils, de transport sanitari, de neteja pública, de bombers, funerària i resta de serveis municipals. Per tal que els ciutadans amb plaça d'aparcament puguin accedir a ella, se'ls facilitarà un comandament a distància que baixarà el piló i el posarà arran de terra. Passats uns minuts, tornarà a la seva posició inicial. Tots aquells ciutadans que compleixin els requisits per optar a l'obtenció del comandament i encara no el tinguin, el poden sol·licitar a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. La utilització d'aquestes pilones afecta principalment al veïnat i als comerços de la zona. Alguns veïns creuen que d'aquesta manera el trànsit queda millor regulat i, a més, agraeixen el fet que podran disposar d'un comandament automàtic per abaixar els pilons quan sigui necessari. La mesura també ha estat ben rebuda pels comerciants del port, que creuen que d'aquesta manera es fomenta que els vianants puguin passejar tranquil·lament. Amb tot, també hi ha qui es queixa del sistema. La implantació de pilons automàtics en alguns carrers de la zona del port de Cambrils ha creat opinions diverses al respecte. Per molts veïns de la zona, la mesura està vista amb bons ulls, ja que consideren que cal primar la seguretat dels vianants i, sobretot, dels més petits. Entre les persones que no resideixen a la zona, les opinions difereixen una mica. Molts d'ells creuen que complica l'accés a aquests carrers. Els carrers estan per anar a comprar i per passejar, no per tenir cotxes per les sedes i que no. Es troba molt bé. Hi ha els pàrquings públics, que així els ajuntaments també guanyen més diners. Què més volem? Crec que està força bé. Almenys impedeix el salvatgisme en els aparcaments. Trobo bé. Un poco mal, porque claro, si bajas a comprar,
Ten cuenta que no, tampoco hay aparcamiento por aquí, si te tienes que dar una vuelta, lo que sea, no sé. Jo lo veo mal. Jo sí que lo veo mal. Pels peatons poder tindre més mobilitat, més tranquils, els nens poden anar més sueltos i pels veïns suposo que tindran una clau d'accés o algo. Perfecte. Està molt bé. Sí, sí, sí. Ha millorat molt la calle. Per a nosaltres, comerçants, està molt bé. Sí, sí, sí. Pels veïns que som aquí sí que és una bona mesura. Ara, pels forasters, de veritat, que crec que fa falta que se'ls doni alternatives, perquè, si no, imagines, ens quedarem que la gent s'avorrirà de vindre. Els pilons s'acabaran d'implantar en els carrers que falten en els propers mesos.